El partit de rivalitat autonòmica amb el Fitwi Palma serà més que un partit, i per això l'Istia Menorca invocarà l'energia tel·lúrica i talaiòtica pròximes a Vintaufa. Tota ajuda serà benvinguda per a un Istia que ha recuperat el to competitiu després de pallissar el Benicarló. Hemos sabido remontarlo, hemos puesto nuestro foco en trabajar, construir desde cero otra vez para que todo el mundo se reintegre bien en el grupo. Y recta final de la temporada, ya afinando, retocando unos toques, preparándonos para lo que se nos viene en un mes. El vestidor menorquí respecta l'equip de Pau Tomàs. Tot i la victòria ampla de la primera volta, sense Krassov ni Jackson, l'Istia té en compte les quatre victòries seguides del Badia Sant Agustí a Son Moix. Ya solo el hecho de que sea un derbi hace un partido que sea más no más complicado, pero más emotivo, más con más ganas de jugarlo y al igual que nosotros ellos irán con todo. La victòria és imprescindible en el full de ruta del grup de Javi Zamora per desbancar del primer lloc al Prat, un líder ara mateix imponent. Se ve viable, por nuestra parte depende pues ganar el resto de partidos que nos quedan, aunque sea intentar competirlos todos, como hemos hecho este último tramo y depender ya bueno de cómo estén ellos, que bueno, de la seriedad que llevan y la solidez que llevan también va a ser complicado que pierdan algún partido. El Masa Álvaro Sanz es baixa per un esquinç de turmell que compensaran els 300 aficionats que assistiran al derbi. La competició té encara moltes voltes per fer i l'Istia Menorca vol ser l'eix sobre el qual giri el desenllaç de la fase regular.